Una altra nova obra a Vilanova del Camí i que aquesta també porta polèmica des del punt de vista d'horaris a l'hora de tallar el trànsit. La setmana passada van enderrocar l'antic centre republicà de Vilanova del Camí, situat entre la cruïlla carrer Major i carrer Montserrat. Aquesta obra, tot i que no estava prevista en cap programa electoral de cap partit polític, ha estat possible gràcies als fons d'ajut amb els ajuntaments. Imatges històriques que les deixem penjades aquí, al clicktv.cat.